Hola, sóc la Paula Alcaide, psicòloga especialitzada en treballar amb dones lesbianes i bisexuals, terapeuta individual i de parella i autora del llibre Com superar un bollodrama. Hola, sóc el Gabriel J. Martín, em dedico a la psicologia Frima Divagai i tinc ja publicats 3 llibres, sortirà el 4 l'any vinent i a més youtubeo, tinc un canal a YouTube que m'ocupa molt d'espai, molt de temps i em fa gaudir. L'autoacceptació, l'autoafirmació, com a, en el meu cas, com a dona lesbiana, bisexual, no? En el teu cas suposo que com a... Des del punt de vista també de l'homofòbia interioritzada o... Exacte. Sí, jo la part de l'acceptació no la treballo tant, aquí a Barcelona, no? Quan treballo per videoconferència, fora d'Espanya, vull dir, sí que n'hi ha més problemes d'acceptació. Aquí, sortosament, la cosa ha canviat molt. Jo no sé si tu tindràs aquesta experiència també. Jo encara aquí sí que tinc algun cas. Amb dones cas. Més complicat. Sí, sí. I, bueno, i també inclús treballant però per online amb zones d'altres llocs d'Espanya on sí que hi ha dones que viuen a pobles més petits, sí que hi ha, bueno, aquest procés d'homofòbia, de lesbofòbia interioritzada, aquest rebuig i sobretot a nivell familiar problemes no només d'autoacceptació, també, o sigui, com la primera part seria aquests dubtes que sóc lesbiana, sóc bisexual, després aquesta part de, oh Déu meu, tot el que perdré, i després, sí, aquesta part de més d'autoafirmació, de sortir de l'armari i de fer-se visible. Però també m'arriben moltes dones amb crisis personals o ruptures de parella, que simplement és com vull treballar-me això amb tu perquè sé que entens aquesta vivència, no? Que al final estem atravessades per la nostra orientació sexual. Seqüeles, per exemple, de gent que ha patit bullying homofòbic, hi ha des de problemes d'ansietat, que potser els gestionen amb molt de sexe, però és un sexe molt compulsiu, o problema de consum de drogues, substàncies variades, de tot tipus, chemsex, per exemple, no? Problemes de salut sexual, també en trobo, però... En el meu cas, jo crec que les dones el que fan és... En comptes d'anar als espais públics, el que fan és que van cap als espais privats. Llavors es tanquen en si mateixes, s'aïllen, hi ha molta soledat lèsbica, no? I llavors hi ha aquest procés de no vull fer mal a la meva família, de... Jo crec que hi ha un tema de gènere al final, no? Sí. De dones entrenades en ser les dones cuidadores de les seves famílies i, per tant, el fet de que viuen l'orientació sexual com una cosa dolenta per la seva família, no? I tot això comporta que al final hi hagi una manca total a vegades d'autoestima i d'assertivitat, per dir-ho. És interessantíssim, no? L'efecte del gènere. Nosaltres, per exemple, tenim problemes amb la sexualitat, com t'explicava abans, no? Que fins i tot a vegades és supercompulsiva perquè la tenim tan normalitzada i tenim els nostres espais de socialització fins i tot estan tan sexualitzats des del començament, que és molt fàcil trobar persones que se les va de les mans, no? Que quan se n'adonen... A nosaltres ens passa el mateix, però amb els bollodrames. Ah, sí. O sigui, ja més amb temes d'amor, no? Al final és com necessito... Hi ha com aquesta idea de necessito parella per validar-me, o sigui, per que m'ajudi també a reafirmar-me la meva orientació, llavors hi ha molta, com hi ha soledat, hi ha aquest aïllament, i hi ha com aquesta recerca de parella, no? Llavors hi ha moltes codependències, moltes relacions que acaben sent molt tòxiques perquè és com bueno, aquesta recerca de parella com una cosa fonamental a la identitat, gairebé, no? Persones, homes gais, que tenen moltes dificultats per tenir amics, però amics íntims, no? Sí. O per intimar amb persones, jo suposo que té, no, suposo no, això té molt a veure amb el fet de que per defensar-te primer i que la gent no sàpiga de tu i així no t'insultarà, no es ficarà a la teva vida, t'aïlles com una primera manera de defensar-te, no? Però aquesta defensa finalment es converteix en una barrera que impedeix establir vincles íntims, de confiança i, per tant, autèntics amb altres, no? Sí. I aquest és un tema que treballo molt també amb homes. Sí, jo aquest tema també, i hi ha com aquesta idea que és com que estic estudiant justament els últims tallers que he fet, surt aquesta idea, no?, de dir com socialitzem sense tenir por de com un codi lèsbic que entre nosaltres podem confondre amb que jo estic lligant amb tu. No? Aquesta diferència entre tenir una amiga i tenir una parella, com entre les relacions lèsbiques comencen molt amb aquesta intimitat, anem a parlar, anem a...
acompanyar-nos molt, és molt lingüístic, no? Aquest, els inicis no són tan sexuals, sinó més, són més sí, perquè nosaltres... de vinculació, són de vinculació. Clar, hi ha moltes confusions aquí, no? Salut sexual, alguna cosa, per exemple, del virus del papiloma humà, o alguna cosa així, però no és un tema que surti. Surt quan faig teràpia de parella, quan ja són relacions de llarga durada i arriben a consulta i diuen, vale, hem perdut el sexe, no tenim desig sexual, una normalment no té el desig sexual, l'altra està frustrada, no? I llavors es treballa la sexualitat dintre de la parella. Doncs jo, deixant de banda la sexualitat, el tema de la salut sexual me la trobo cada pacient. És a dir, no hi ha home gai que no estigui preocupat pel tema de la salut sexual. Com li afecta la seva sexualitat, les seves relacions, amb qui té sexe, de quina manera té sexe, com es protegeix, quina manera és la més adequada, i cada dia me la trobo. Doncs les diferències a l'hora de sortir de l'armari, jo me'n recordo que fa... ja fa temps, no? En un llibre, el Pink Therapy, saps, de la gent d'aquesta que els estan... els nostres amics de Regne Unit. Sí. Exacte, de Londres, sí. Que explicaven que els homes gais poden tenir molt de sexe amb altres homes, però no ens identifiquen com a gai fins que ens enamorem d'un altre home. En el moment que ens enamorem, som així molt rotllo, molt romàntic, ja comença tot el procés d'acceptar que sí que és veritat, que sóc homosexual, perquè m'he enamorat d'un altre home, no sé què. Jo, per exemple, el que me'n trobo és homes que comencen a tenir pors de què passarà, quina serà la reacció del meu pare, família, el treball, no sé quant, no? Jo el que em trobo és molt rebuig cap a utilitzar aplicacions entre dones, però al final també s'acaben utilitzant les aplicacions. Sí. Ah, vale. Sí que n'hi ha, el que passa que no són tan sexualitzades en aquest sentit, és més de comencem a parlar, jo et pregunto els dubtes que tinc... Com el Tinder, no? Sí, és més... El Grindr per follar, sí, i el Tinder, sí, per fer amics. O sigui, això d'aprofundir que sigui una relació realment vinculada, aquí sí que n'hi ha problemes, hi ha molta gent que té dificultat. Jo crec que hi ha hagut una disminució de problemes d'acceptació, és a dir, és veritat que hi ha molta gent que ja no necessita aquest procés d'acceptar la meva homosexualitat, que ja la gent ho té molt treballat. Hi ha hagut un canvi també, hi ha molta gent que ve perquè és més conscient de que té problemes d'estrès postraumàtic degut al bullying, l'assetjament homofòbic. I sí, hi ha aquest punt de psicòlegos que entienden, no? Que al final seria... M'encanta, a més que m'ho diguin, no? És que tu entiendes i m'entiendes. Diu, pues sí, és veritat, sí. Però si tenim una xarxa petiteta, però suficient, de gent que et dona suport, recolzament, tal, no? Això és importantíssim pel benestar, és el que jo em trobo i que més tinc que treballar, perquè venim més deficitaris, i que quan ho treballem és el més satisfactori, el que ajuda que la persona tingui una vida plena, no? De cop i volta dius, bueno, abans era arribar al cap de setmana i sortia a follar, a drogar-me, no sé quant, no sé què, perquè no tenia res que, a la meva vida, no? I ara tinc plans, tinc amics, tinc quedem, fem allò, d'això... I ha canviat molt, no? Jo trobo molt bé, trobo que puc parlar de les coses que em preocupen... Em sí, sento... des d'aquesta autenticitat, no? Que abans ni ells acabaven, no? Ni elles acabaven de ser aquests, persones autèntiques amb si mateixes o honestes amb el que els estava passant, i ara troben persones que les accepten tal i com són, no? Sí, sí. Llavors això genera com una... És impressionant, com una necessitem, autoestima col·lectiva que va creixent. Exacte, és aquesta sensació de... La necessitat que tenim d'expressar-nos com som és perquè necessitem poder sentir aquesta intimitat de... Clar, perquè és impossible tenir un vincle íntim amb un altre si tu no pots ser el que tu ets. Llavors, és totalment necessari l'acceptació, la sortida de l'armari, expressar-te com tu ets, i des d'aquí construiràs relacions que són de veritat vinculades. I això farà que tinguis aquest benestar de sentir-te acompanyat a la vida i tal, no?